En aquesta conjuntura de múltiples desafiaments globals, el municipalisme té un rol cabdal en la governança dels reptes. La cohesió econòmica, social i territorial, les agendes per al desenvolupament sostenible i la transició digital apel·len directament als governs locals, que, més enllà de ser la institució més propera a la ciutadania, tenim una posició privilegiada per abordar els reptes amb eficàcia i legitimitat, i per dissenyar el futur que volem responent a les necessitats reals de la ciutadania. Els governs locals hem demostrat reiteradament la nostra capacitat de resiliència i de resposta a emergències complexes, fins i tot quan van més enllà del nostre àmbit d'actuació, com hem vist durant la pandèmia. Estem a primera línia per abordar els reptes entorn al canvi climàtic i som actors clau en impulsar una transició justa, com ho estem fent a través del Pacte de les Alcaldies pel Clima i l'Energia. Els governs locals tendim ponts i aliances per promoure la solidaritat i la pau en els conflictes bèl·lics i humanitaris, com en l'actual Aliança de Ciutats i Regions per la Reconstrucció d'Ucraïna, del Comitè Europeu de les Regions. I tenim un rol essencial en apropar Europa a la ciutadania, donant continuïtat a la Conferència sobre el futur d'Europa i en fomentar actituds responsables, solidàries i crítiques i compromeses en la defensa dels drets humans, la pau i el desenvolupament humà i sostenible, contribuint a la consecució dels objectius que fixa l'Agenda 2030 per al desenvolupament sostenible.